dia, companys i companyes, amics i amigues. La Comissió de Programa i Formació vam començar la tasca com tothom al setembre. Vam tenir un primer coordinador, Antoni Sala, a qui li agraïm aquest primer temps a la comissió perquè va fer una bona feina i per raons laborals i personals va haver de deixar la responsabilitat de coordinar aquesta comissió i aleshores de manera provisional la vaig agafar jo. La vaig agafar al novembre i la deixo ara en aquesta assemblea, com ja vaig anunciar a la comissió. El que hem fet és intentar donar el valor que creiem que ha de tenir els temes de formació, d'educació, de coneixement en el si dels moviments socials i populars. Aprenent d'Amèrica Llatina, del que fan els companys del Movimiento Sin Tierra, a Brasil, del que es fa amb educació popular a Centroamèrica, durant molts anys, a Nicaragua, del que s'ha fet en d'altres països, Venezuela, Bolívia, Equador, i aprenent d'experiències d'empoderament, de coneixement dels moviments socials aquí, a Catalunya, durant molts anys, abans de la República, durant la República, de la feina dels ateneus, de tanta feina cultural que després va desaparèixer durant la dictadura i que amb moltes dificultats han recuperat partits polítics i sindicats en les seves tasques de formació respectives. Per nosaltres, el tema de formació ha de ser una fortalesa i, si em permeteu, potser un valor agregat diferencial del que poden fer altres col·lectius que també fan tasques de formació. Per això vam juntar formació i programa. Programa en el sentit que la nostra identitat o la nostra procedència implica, que és la centralitat d'una sèrie de punts molt concrets que són els que poden unir els ciutadans. I hem començat amb un programa que són 10 punts per iniciar un debat, ho teniu en papers que hem distribuït moltes vegades, i que ara, de cara a l'assemblea constituent del Frente Cívico Somos Mayoría a nivell d'estat, que farem el primer cap de setmana de juliol a Rivas Vacia Madrid, discutirem per aprovar, consolidar com a primers punts del Frente Cívico Somos Mayoría. I aquí, Catalunya, farem la nostra contribució, la nostra aportació, amb els temes de programa. Però pensàvem que programa i formació havien d'anar plegats, si més no, de moment, quan estem començant. De novembre fins ara, a la comissió al novembre érem 4 o 5, era així de sol. Actualment, no sé, l'any 40, més o menys, uns 40, 37 per ser precisos. 37 persones apuntades a la comissió. I aleshores estem funcionant de la següent manera. Al novembre vam validar un full que teniu a la vostra disposició a la web, suposo, sobre finalitats de la comissió, objectius de treball de la comissió i funcionament de la comissió. A partir d'aquí ens hem anat reunint presencialment cada 15 dies, col·locant sempre l'anunci de la reunió a la web del Front Cívic, perquè les reunions de la comissió són obertes, pot anar qui vulgui, i desenvolupant línies de treball en funció simplement de les disponibilitats humanes per encarregar-se d'una o altra línia de treball. Sabem que hi ha línies, creiem que totes les que treballem són importants, però sabem que en falten d'altres importants, simplement si algú se'n vol encarregar d'aquesta línia de treball, benvingut i la inclourem. En aquests moments tenim una línia de programa sobre el programa del Front Cívic i la contribució al programa del Frente Cívico, una línia de treball sobre drets humans, una línia de treball sobre sostenibilitat i medi ambient, que són els dos referents, Declaració Universal de Drets Humans, Carta de la Terra, que ens identifica, és un dels punts concrets que tenim com a programa. Però a més creu que era important incloure una línia sobre immigració, per la gravetat i la conflictivitat d'aquest tema i la necessitat de solidaritat clara sobre aquest tema aquí, una línia que podríem anomenar de protesta social i actuacions policials, que és una certa sorpresa que ara comentarem, i sobre això, al voltant d'això, altres coses com la llei electoral, etc. I jo el que faré ara és presentar els companys encarregats de cadascuna d'aquesta línia perquè molt breument
després aquesta informació està a la vostra disposició, expliquin de què va cadascuna d'aquestes línies per si qualsevol de vosaltres s'interessa es pot incorporar en aquesta comissió o bé a les comissions territorials de formació que anem formant en els territoris, per tal que a cada territori hi hagi un responsable de formació o una comissió de formació. La formació l'entenem evidentment per la lluita, no és una formació acadèmica. I benvinguts qualsevol que vulgui aportar des dels seus coneixements, des de la seva experiència en el si de la comissió de formació o bé vinculats sense participar a les reunions amb els temes de formació. Entenem que el coneixement ha d'estar dintre dels moviments, dins dels moviments, i que això significa una metodologia també, una aposta per una metodologia innovadora, aprenent d'altres experiències en el que és avui les organitzacions socials polítiques a Catalunya. Pensem que és una aposta forta que ens interessa desenvolupar.